T'has plantejat mai què és la tecnologia? Un telèfon mòbil? Un ordinador? Actualment ens pensem que la tecnologia és tot allò que està relacionat amb els dispositius electrònics, però aquesta tecnologia és només la tecnologia digital. Cada moment de la història ha tingut la seva pròpia tecnologia, o millor dit, la seva innovació, aquell invent o descobriment que va fer que la vida de les persones canviés radicalment. Aleshores, la idea de lligar una pedra a un pal que van tenir els humans del Paleolític era també tecnologia? I l'electricitat és una tecnologia? L'ésser humà sempre ha estat lligat al desenvolupament i recerca de mètodes i instruments que facilitessin el seu treball, l'aliment o les relacions interpersonals. Potser, d'aquí a 50 anys tindreu un microxip instal·lat al cervell? O fareu servir unes ulleres que us permetran navegar per internet? Tot allò que penseu seria possible, però només si algú ho construeix serà realitat.